Això és l'Escaquiman. Gaudiu del vídeo. I això que diuen de problemes de la inmigració i això és veritat o com ho veieu? Problemas de inmigración. A ver, yo no soy racista. Mi hermano es marroquí, se llama Jaliwi. Hola Jaliwi, si me ve. Y yo qué sé, de Torremaró, ¿vale? El Tito. Y no sé, a mí los inmigrantes no me hacen daño. En un día nosotros, nuestros antepasados tuvieron que emigrar a otros países. Se les trataron mejor o peor, ahí no me meto. Pero tuvieron que emigrar ¿para qué? Para buscar las habichuelas para aquí, ¿a que sí? Pues lo mismo están haciendo esta gente. Així en general no hi ha cap xoc cultural entre a vegades això que es diu, no és veritat? No és veritat. No. Hi ha com a tot arreu. Com a tot arreu. Com a tot arreu. Tanqui. Però ella sí, ella el que ha volgut és, en un sentit, que deia, vendre que no hi ha una bona convivència i tu aquí pots sortir de nit, pots sortir de dia i no. Ahí está bien. Jo sóc el primer, jo a mi parlar com si parlo català, com si parlo anglès, francès. Tot el que puc aprendre és per mi. Però hi ha molta gent que no ho entén. Això de que és creixement, al final és creixement personal. I jo crec que tot tenim de mirar, de créixer, pensa que encara estem a Latinoamèrica, per dir-ho d'alguna manera, diguem Latinoamèrica, Àfrica, sí, diguem Marroc. I que tothom ha de posar de la seva part, no, diguéssim? Aquí està. Clar, jo crec que un país unit, siguin de fora, siguin d'aquí, Tu vas votar a l'alcaldessa? Sí. Doncs creus que hi ha un ambient ara més optimista al poble, amb el canvi? Ni sí ni no, perquè ja et dic, no surto gaire tampoc. Home, les 1.400 persones que la vau votar, sí. El que no s'esperava ha passat. Clar. Vale? El que no s'esperava ha passat, però per què? Vull dir, realment el poble té el poder? Jo no el veig. Ja. Perquè estan en contra, volen fer moció de censura, sí, la faran. etc. O sigui, en vez de fer política i mirar, tu es prediquen de mirar pel poble i la gent del poble. Quan passa alguna cosa així, tu veus qui sí i qui no. Es trobin que hi ha gent, com que esclar, hi ha discussions, i es braien, i també hi ha Molta droga. Molta droga, sí. Però bueno, això i llavors també s'implica a tothom, vull dir. I clar, i tu vas, jo tinc una filla que és gran, però a vegades surt i com ve, dius que quasi ja no és el mateix. D'anar a la nit. I fa 20 anys era diferent, no? Fa 20, sí, ara sí, ha canviat. Ara ha vingut molta gent, no només els marroquins, també hi ha els... Sud-americans, sí, no vols dir? Sí, abans he parlat amb un dominicà. Aquí darrere hi ha un bar que se'n diu Bar Latino, que també sempre hi ha merders. Hi ha merders allà. Sempre hi ha podons. Bueno. A veure si amb aquesta noia, per almenys que passin els municipals i Mossos i això, que sembla que llavors la gent es posa una mica a toc. Però no sé, jo ja et dic, la meva opinió és que hi ha molta gent que l'ha votat, pues, que li deixin fer la seva feina i el temps dirà realment si sempre i quan no fos algo que es tornés molt extrem, no? Però si no, jo crec que si ha estat la llista més votada tindria dret a fer la seva feina. Mala convivència, no? Passa que bueno, hi ha personatges com a tot el poble, com a tot arreu, que poden fer una mica de por, però no vol dir que... I que tan fa d'on siguin, no? N'hi ha d'aquí, d'allà... Hi ha de tot arreu. Sempre està igual. I si toca el tema de droga i tot això, dius, vale, per una part, pot tindre raó, però són maneres d'explicar-ho, maneres de millor després d'actuar i tot plegat. Bueno, ven para acá allá de comer un poquito. És tothom. Hoy no se lo... També jo crec que hi ha preferències. Perquè no tots els immigrants tenim les mateixes possibilitats o les mateixes ajudes, al igual que d'aquí, vull dir, gent del país, jo sóc el primer, jo tinc dues nenes, estic separat i ajudes cap. He estudiat, m'he integrat i, bueno, jo crec que s'ha de tenir per tot. Perquè hi ha, bueno, no vull dir... No. Però sí que hi ha ajudes més per uns que per altres. Més ajudes per la gent que ve de fora directe? Bueno, de fora depèn d'on. Depèn del lloc. Aquí està.
Vale. A lo que m'entens. Sí, el teu entendre, d'això es tracta. Hi van haver els atentats, que aquí a Ripoll hi van haver 8 o 9 i un de Ribes, i esclar, i la gent amb això també es va tenir por. Vull dir, ara també s'agafen amb això, però bueno, això ja ha passat, vull dir que és el que ha vingut després. I els coneixíeu, aquests nois, de clar, de vista? Els havíem vist de vista, sí, alguns sí, que no t'ho penses que hagués sigut això. Clar. Però bueno, ara sembla que amb aquesta cosa hi ha tranquil·litat. Molt bé. Ara el que passa és l'altre, la droga, i això sí que n'hi ha molt aquí. Però sembla que sempre n'hi ha hagut, el que passa que ara poder ara es veia més pel carrer. Veies grups de gent i veies que traficaven, perquè Es veu. vull dir que... A veure... Molt bé. Moltes gràcies, Anna. Vale. Salen de su país por guerra, por hambre, por miseria. Están viviendo miseria y no quieren esa miseria para quién, para sus hijos. Entonces salen de allí para venir aquí y buscarle un futuro, ya no a ellos, porque ellos ya son grandes, ya tienen su vida hecha y su miseria vivida, sino para sus hijos. Dejarles algo bueno. Y si vienen aquí es porque creen que este país es bueno para ellos. Porque luego aquí se les trata como se les trata, la verdad. Se les trata muy bien. Por ser un inmigrante ya dejas de ser persona, o qué pasa. Luego, aunque no tengas papeles, hay gente que tengo muchos colegas que no tienen papeles, son amigos, muy buenos amigos. No se diferencian unos de otros, de los que tienen papeles a los que no. Yo no hago esa diferencia. No los mido con una vara, no voy midiendo a la gente con una vara. No me interesa. I no hi ha xoc cultural a vegades? Sí hay hecho cultural, claro, como en todos los sitios. O sea, claro, va viniendo gente de fuera, unos hablan árabe, otros hablan ruso, otros hablan latino, otros hablan inglés, otros, ¿sabes? Tú hablas español y como yo he viajado mucho, ¿no? A raíz de un accidente que tuve en la Legión, de una toma, pues no, se me han olvidado muchas lagunas y todo el rollo, ¿no? Pero sí, es la verdad. Yo me lo tomo así porque hace muchos años de eso, sí, ¿no? no estarás tomas un cachondeo, estamos aquí, ya lo hemos vivido. Pero es lo que te digo, sí que hay choques culturales. ¿Por qué? Porque a lo mejor tú en expresarte te expresas de una manera que él la siente como agresiva o como insultante, ¿sabes? Entonces tenemos que aprender a vivir en comunidad más que nada, ¿sabes? Hay que aprender a vivir en comunidad. Que eres negro, vale, yo soy blanco, el otro es amarillo, el otro será azul y el otro es rojo. Que a lo mejor el rojo es mejor persona que yo que soy blanco, o el negro es mejor persona que yo que soy blanco, ¿me entiendes o no? Eso no tiene nada que ver, toda la raza, etnia y calaña y de todo. O sea, yo no, por eso te digo que no los mido. Yo mido la persona de cómo es, el trato que tiene hacia los demás, si és un ruïnero o si és buena gente, ja està. Sí. Entens? Vull dir, ens prenen per tontos. I, bueno, jo prefereixo que em fiquin una etiqueta de rojo, de feixista. Pues, bueno, si el feixisme perd de que tu imposes la teva opinió i és l'única, no dones cabuda a cap més, doncs tan feixista és tu com jo, no? En aquest sentit, jo no em considero feixista. Jo soy un ciudadano en un lugar llamado Mundo. Avui estic aquí, demà no ho sé, però que està clar que el sol no escalfa per tothom igual i estem pagant unes institucions i una quantitat de paràsits que és l'hòstia. Vull dir que, en fi. Molt bé, moltes gràcies. I tu què en penses, Tu què en penses? Tu què en penses? Que jo ara soc feliç. Tio?